Aixarcolant és una entitat que neix l'any 2015 amb l'objectiu de posar en valor les espècies silvestres comestibles i les varietats agrícoles tradicionals que actualment no es troben a disposició dels consumidors. Quin és l'objectiu de treballar amb aquestes varietats? Intentar fomentar un model de producció, consum i distribució d'aliments més sostenible a tots els nivells. Intentar ser un vincle entre el passat i el model que ens interessaria per al nostre país o pel territori. Això nosaltres ho fem fent projectes per recuperar i caracteritzar varietats tradicionals antigues o altres projectes també per divulgar aquest coneixement al públic general. Potser ens proporcionaran aliments variats, de qualitat, de temporada i de proximitat. Potser preservaran els camps que tant ens agraden. I potser seguiran mantenint vives les zones rurals de Catalunya. Per tant, potser la dèria no són les plantes oblidades. Potser la dèria és construir un futur millor. Capacitat que veig a l'entitat de transformar la societat tal com està avui en dia, per transformar el model agroalimentari, per intentar canviar el nostre vincle amb l'alimentació. Que ens vinculen al territori, que ens vinculen a com mengem, com entenem l'alimentació, com entenem el futur per les generacions que vindran. I Aixarcolant una miqueta pretén ser un catalitzador, un estímul per generar l'efecte per entendre'ns bola de neu, no? Al final, al fi i al cap, per tal que molta més gent entengui que una nova forma de produir, consumir i distribuir aliments molt més sostenible, molt més lògica, doncs és possible.